Bon dia! Com esteu? Comencem la setmana. Deixeu una mica el micro, connectarem la música. Ara sí. Avui necessitarem peces podem fer prets i laterals. Tinc un pes lateral que m'ha de tots els exercicis i després una mica que m'estarà I repeteixo, avui comencem amb el Skill Home. Tenim 3 circuits que repetirem 2 vegades, són circuits de 5 exercicis, per tant farem 1 minut cada exercici 2 vegades. Bon dia Noé, intentarem començar la setmana amb energia. Ja sabeu que avui tenim un dia complet, comencem amb l'skill, després tenim el dance i el pilates amb el José. Sí? Vaig a provar la música, que em doneu el ok. A veure... Que la música la sentiu, però tampoc no sigui... A veure... Sentiu bé la música? Si algú... Això. Que sentiu bé la música, que fiqui polzes amunt. Almenys perquè us pugui acompanyar. Recordo, no veure més, però és que no tingueu preparat el material. Jo he agafat 2 pesos petits per treballar, com faci pres, i un pes gran. Vosaltres en podeu tenir un de gran, 2 ampolles, el que necessiteu. Perfecte. I sobretot, una cadira, un tamboret o qualsevol cosa on pugueu pujar lateral. Només serà el primer circuit, però així ja ho tindrem. Sí? Som-hi? Doncs comencem amb l'escalfament. Suau. Des d'aquí. Salto jump i torno. Comencem a activar freqüència cardíaca. Molt bé. Estiro bé. Recordeu que no podeu saltar. Obriu i tanqueu. Simple. Però mantinc. Aguanto. Avui fem un escalfament de molta mobilitat. Per tant, el primer minut sí que serà actiu i la resta ja ens anirem movent. 10 segons. Aguantar. Vaig afluixant a poc a poc. Mans a terra. I ara intento creuar la cama per avall, com si volgués assentar. Torno a squat i creuo la cama. Squat i creuo la cama. Ara podem anar lents per anar escalfant articulacions. Molt bé. Control. Molt bé. Aguanteu. Si em costa molt, puc no seure i quedar-me a la meitat. La qüestió és anar escalfant genolls, malucs i mans. 2 més. Última. Ens quedem
posem sobre 3 parts i busco apretar amb els talons per activar cames i cos. Puc baixar al terra si veig que em canso o puc anar canviant a l'aire. Adapteu, però no pareu. Aquests són els 3 exercicis que hem de repetir una vegada més en aquest escalfament. Últim. I torno. Opció. Seguir amb els jumping jacks. Opció 2. Fer les X. X i vaig tocant el peu per mobilitzar més l'esquena. Faci l'opció que faci. Continuo. Allargo. Noteu com el cos comença a entrar en calor, es comença a preparar. 10 segons. Per recordar un segon exercici. Som-hi. Creu la cama. Un costat i l'altre. Busco allargar-lo i em puc quedar sentat. I llavors pressionar per amb la cama replegada i aixecar-me. Només estem a l'escalfament. Mantinc. Recordeu, si no m'assento, ho puc fer més amunt. O ajudar-me a seure, agafar aire i canviar. Estigui on estigui, ho faig per seguir escalfant. Poc a poc. Un minut. Trípode. Mà darrere, mà frontal, allargo. Canvio suau. Activo. Ara sí. Hem de notar que tenim espatlles, cames, core, preparats per poder afrontar l'entrenament d'avui. Com us deia abans, l'entrenament seran 3 circuits de 10 minuts. Cada circuit va ser ràpid, però són 5 exercicis que repetirem 2 vegades. És un d'aquells entrenos que sempre llarg abans de començar, però s'acaba superràpid. Stop. Descanso. Descanso brazos. Descanso cames. I em preparo. Preparats per ser els 5 primers exercicis? He de tenir el tamboret o la cadira al costat. Primer exercici és pujar i baixar lateral. Farem 30 segons una cama i 30 segons l'altra. Sense descansar ens col·locarem planxa i buscarem la rotació de girar i girar. Si necessito col·locar el genoll, el col·loco. I faig el mateix. Des d'aquí m'assentaré, raixa el twist de costat. Glute bridge el tercer, el menor gluti i l'últim és un squat i press a dalt. Un minut cada exercici, som-hi? Puja i baixo. 30 segons, cada costat. I he ficat la mà fent la sota perquè no sentiu tota l'estona el soroll del plàstic contra el terra i molèstic. Però vosaltres, i he sigut
un tamboret, una cadira, el que tingueu. Aneu pujant i baixant. 3. Canvi de costat. Que no quedi lluny. Puja l'altra cama. 10. Amunt. Activo fort. 10 segons. Recordeu que són 5 exercicis. Aquest és el primer. El segon. Test. Con la complexa. I roco amunt. Que el maluc no baixi. Aguanto. I té. Suau. Si ho faig amb els genolls, des d'aquí, simplement recolzo. I al canviar, torno. Estigui on estigui, busco mantenir més a dalt el maluc, que no baixi. I aguanto. Aprendo fora el core. Inhalo. I canvieu fort. Que la mà encara pressioni fort i em mantingui estable. 9 segons, vam tenir. Baixeu al terra, Russian twist, aquest que vam fer l'altre dia. Cames es poden o no sobre del terra, esquena recta i costat. Intento que l'esquena no faci xepa, sinó obrir el pit i créixer. Peus junts. Mantinc. Si necessito una cama al terra, la col·loco per aguantar estabilitat. Però estigui on estigui, no paro. Som-hi. Giro i giro. Noteu aquesta esquena. Aquests oblics. Estem només fa de suport. No fa cap treball extra. Obro els colzs al lateral. Mantinc. 4. Pon lumbar. M'estiro. Peu sobre la cadira. Aprieto con los talons i elevo. Que necessito més. Agafo un pes. Busco activar els glúteos. Activar els isquiotibials i mantenir. Manteu fort. Si segueix sent fàcil, proveu una cama i notareu com llavors l'isquiotibial treballa molt més precís. Jo la segona volta faré trenca i crec en cada cama, per si algú es vol unir. Mantinc 8 segons. Allargo. 1. M'aixeco. Squat i press. Amb pesos sense. Baixo squat. I elevo. Per sobre el cap. Esquena recta. Des de baix. Amunt. La força que es transmet des dels peus a tocar la terra fins als dits de la mà que busquin el seu extrem. Aneu bé? Som-hi! Segons. Primera volta estarà completada. Haurem de fer una segona. Aneu sentint bé? Bon dia a tots! Si no m'acosto, us deixo poc. 1. Deixo el pes. Tornem a pujar, som-hi. I baixo. Una volta. És a dir, 5 exercicis i tindrem 2 minuts de descans. Pujo, controlo. Molt bé.
costat. Ajusto la cadera i pujo. Feu que es cansi la cama. Si noteu que podeu treballar més, carregueu el pes i treballo aguantant el pes a sobre. Lateral, planxa i rotó. Un costat. Manos ben amunt. Aguanto i activo. Avall. Molt bé. Noteu com apreto fort contra el terra i que deixo. Mantinc. Allargo. 10 segons. D'aquí passarem al Russian Twist. Tenim un, terra, elevo peus i lateral. Fort. Aguanto. Pit obert, sobretot que l'esquena no es carregui fent bolet enrere, sinó que s'aguante. Mantinc. Allargo. Obro. 30 segons. Recta final. 2 exercicis. I ben descans. Molt bé. Mantinc. No aturo. 5, 4, 3, 2. Canvi. On lugar. Preparo la camina. Preparo els talons. Recordeu amb pesos sense o a una cama. I activo fort. 30 segons si voleu a la cama i 30 amb l'altra. Sigueu sempre prou minut, feu amb les dues alhora. No hi ha cap problema. Nosaltres estem per la segona volta. Canvi, però si algú comença ara, que ho faci amb les dues. I després ja pujarà. Mantinc. Que no arrisqui el peu, que pugui apretar fora amb el taló. Allargo. 5 segons. Canvi, l'últim. Squat i press. Agafo el press, toco terra i busco el sostret. Som-hi. Bon dia. Descans. Aprofiteu per beure aigua, respirar i us explico els altres exercicis.
aquí m'estiraré, connectaré les mans, connectaré els peus, em prendré fora el terra i pujaré a una planxa. I tornaré a baixar. Si ho puc fer sense genolls, connecto i pujo. Fort. Estigui on estigui. Primer exercici d'aquest. Segon, l'alternating snatch. Aquest el vam fer amb una pesa l'altre dia. Ara connectarem amb les dos. Podeu tenir dos llibres o dos ampolles d'aigua. Des de baix, allargo un braç i el baixo. I allargo. Important que sigui colze, mà, colze, terra. Següent, un arc de Sant Martí. Amb el pes que tingui, vaig des d'un bessó a donar la volta al cos i caure a l'altre bessó. Mirant que sigui una posició recta. Després tenim un llanç, com sempre, endavant i enrere. Mateixa cama. I l'últim és una planxa a tocar-me dins del peu. Sí? Comencem pel primer. Deixo l'estesca proper. La cadira ara ja no ens farà falta. Estiro el terra. Reverse push-up. Mantenc el terra amb genolls primer. Amunt. I baixo. Busco pujar com una taula. Que puja al mateix moment el meu pit, el meu sacre i les meves cervicals. Intento evitar pujar com una cobra o baixar com ella. Si no puc, acosto més els genolls a mi i m'ajudo. Però d'intentar pujar com un bloc. És importantíssim perquè l'exercici funcioni. Apreto, aguanto i baixo. Mantinc. Suau. Bé. Rodeo les escàpules. Com es separen a l'apretar contra el terra. Press. Agafo el press. Snatch. Deixo caure els dos pesos. Colze. Sostre com si llancés. Fort. I terra. Que només tinc una pesa? Us l'aneu canviant de mà. No hi ha cap problema. Ho puc fer agafant la garrafa de detergent, agafant llibres, el que tingui. Anem a treballar la coordinació i la força elevant. Sempre colze i braç. Colze, terra. Aguanto. Des d'aquí, mireu l'arc de Sant Martí. Aquest no l'havíem fet per dir encara. Simplement heu d'ajuntar les dues peces, o la pesa que tingueu, i intentar dibuixar aquest arc de Sant Martí des d'un bessó que deixo per sobre el cap i a terra. Es queda ben recta. Dibuixo i flexiono. I des d'aquí creixo. I l'altre costat. Que em costa molt el pes? Sense. Flex. I quan tingueu el moviment, llavors que fugiu. Sense problema. La qüestió és buscar la forma controlada. I el pes ja anirem a fugir. No hi ha pressa. Aguanto. Com aneu? Sense parar. Deixo pes. L'anys endavant i enrere. Si algú fa més, una a cada mà. Davant. Ara tenim avís de YouTube. Cama davant i cama enrere. Mateixa cama. Primer un pas endavant, torne i un pas enrere. Canviem de cama. Estigui on estigui. Mantinc l'alineació. Genolls controlats. I allargant.
realitzar els exercicis. D'això es tracta. Que l'esquí ens fa treballar tot el cos. Canvi i planxa. Cos a baix. Planxa totalment. Peu contrari. Torna a planxa. Peu contrari. Estigui. Mans apretem fort contra el terra. Espatlles a sobre els canells. Exhalo. Peu. Busco que la planxa es mantingui. Que no caigui, ni pugi, sinó recta. I activo. Si em costa molt els genolls i només ens trec el pugell, ho puc fer amb cames flexionades, com necessiti. Aguanto planxa i pujo aquí. No hi ha cap problema. Inhalo. Exhalo. 8 segons. Haurem fet la primera volta. Ens quedarà recte una vegada més. Som-hi. Estiu al terra. Recordeu. M'aixeco. Deixo braços. Pujo planxa. Baixo planxa. Deixo braços. Connecto. Amb genolls o sense. Pujo. I baixo. Busqueu que el melic estigui ben endins. I tot el cos pugi un mateix moviment. No hi ha pressa. És control i estabilitat. Quan ja tingui el moviment agafat, ja buscaré velocitat. Però de moment, simplement busco mantenir. Molt bé. 10 segons. Va, que no repetiu més, ja. És l'última vegada que el fem. Últim. Amunt. Agafa pesos. Anem a l'esnatch. Deixo caure. Colze. I amunt. I canvi. Bé. Aguanto. No, però que veig si us veig millor. No ho veus? Sí? Perfecte. Aguanto. Bon dia, tots els que no ho fem. Anem pel segon circuit ja. Per això estem una mica suats. I muscularment fatigats. Aguanto. Ara de Sant Martí, el següent exercici. Us en recordeu? Ajunto. Separo cames per l'esquat. Jo fui al costat, dibuixo i caic. Tinc fort els talons apretin al terra. M'ajudi a aquest semicercle. Prioritzeu la forma del moviment. No intento la ràpida, intento controlar oblics, melics i apretar fort per tornar a pujar. M'ajudo a fer les cames fins a la punta dels dits de la mà i mantinc. Amunt. Lunge. Separo els pesos, els deixo cama frontal, endavant. I mateixa cama enrere, cama contrària. Puc frenar i enrere. O puc mantenir i controlar una cama i la mateixa cama sense recolzar-se enrere. Depèn de l'estabilitat i l'equilibri que tingui avui. Amb control i buscar mantenir esquena recta, melic endins, recolzar-me i tornar, o sense. Un minut i 10 segons.
Deixo pes. Planxa. Vaig a tocar-me punta dels peus. Busco una fora amb la mà esquerra recolzada i mirar com el meu sacre puja al sostre. I el melic vol apropar-se als quàdriceps, que les espatlles estiguin entre les orelles i apreto. Inhala. Exhalo. 28 segons i 2 minuts de descans. Apreteu. Sense parar. Som-hi! Cada cop us serà més fàcil arribar. El cos es va donant. Va treballant. Una més. Descansó. Superbé, 2 circuits completats. El mateix que abans, beveu aigua, asseguem-nos la suor i anem a per l'últim. Des d'aquí. Segueixo. Sense la cadira. I només tindré un pes, per si de cas, el necessito fer servir a uns squats que us ensenyaré. Començaré sense pes. Des d'aquí farem els mountain climbers de tota la vida. Però avui buscarem que siguin creuats, que el genoll que vagi a tocar el colze sigui el colze contrari. Contrari i contrari. Si no puc, col·loco genolls. Segon exercici, comandos. Des de planxa, baixo avantbraços i torno a pujar. A planxa. Controlant sobretot la forma. Tercer, pop squat. Busco caure's com un drop, quasi, i recupero dalt. Baixo i torno. Puc ajuntar cames. Pop i pujo. 2 més. Tisores. Cames estirades. I en altres clares de l'altre dia no busquem creuar les cames. Una per sobre l'altra. Busquem que el melic no surti fora, sinó que s'amagui. I l'últim és que es un marpic des de baix. Ajuntarem l'exercici que hem fet abans. M'aixeco en planxa. Salto endavant i m'aguanto. Baixar. Baixo, saltant enrere i baixant. Preparats? Comencem! Mountain climbers. Creuats. Costat i costat. 1 minut. Suau. Primer que controleu el moviment. I quan veieu que podeu creuar i mantenir el melic al mig, llavors ja podeu córrer costat i costat. Però buscant que les espatlles estiguin entre les orelles. Sempre en línia amb el meu braç. Amb control. Mantinc. Segons, com amant aquests oblics. Pique, noi, doncs creu una mica més. I així ens involucro. Comandos. Des de planxa, baixo avantbraços. I pujo. Si no tenim un estimol, ho puc fer amb genolls a terra. Des d'aquí, pujo. I baixo. Estigui. Busco mantenir la forma. Les escàpules ben lluny, que no s'apropin a les orelles. Però busco que el melic estigui mirant endavant. Intentar ballar el mínim possible de costat a costat. I aguanto. Controlo. Prendo fora en terra.
el que us deia, si aquí no ve, on l'agafa més? I baixar-lo. Es pot adaptar qualsevol circuit al material que teniu a casa. Sempre. Nosaltres tenim opcions, però vosaltres també teniu molta inventiva. Mentre els serveixi de resistència, continuo. 3 hores, m'estiro. Anem un cap més. Protegeixo bé les espatlles recolzades i des d'aquí creuo un peu amb les cames estirades, però si noto que el melic surt fora, prioritzo doblegar les cames i creuar aquí, mirant el meu melic, no surti. El que volem és fer-lo treballar, no fer-lo patir en fora. Si us apreten fora, el cor està treballant de manera incorrecta. Per tant, és millor que us mireu i estigui treballar. Però controlant aquesta caixa abdominal, buscant relaxar espatlles i cap. I aguantar. Ens queda l'últim, que és el més dur de tots. Però podem. Mitja volta. Anem a repetir. El pujar d'una peça, mans als genolls, aguanto, o mans i peus. Pujo, salto, i aguanto. Salto enrere, i baixo, trec mans. Torno a col·locar mans. Preparo peus, pujo, amb genolls, o sense. Controlo la baixada, només que sigui suau. No fa falta que sigui explosiva si no vull. Però busco treballar des del centre amunt i arribar. Que les mans estiguin bé. Després, us col·loco i amunt. Salto. Una vez. Vea, tenim 5 minuts i acabem. Una volta. Creuo. Una altra. Si em vull fer els cabells, que col·loqui els punys. Es pot treballar de les dues maneres. La qüestió és no parar i mantenir l'estabilitat. Aguanto. Recordeu, vull fer intents. Salto i salto. Vull fer més gaire amb genolls. Col·locant genolls i anant a buscar el creuament. Però no m'aturo. Aguanto. 7. Comandos. Amb genolls o sense. Mantinc i baixo. I pujo. Amb control. Notant com la mà va sota de l'espatlla. I baixo. Amunt. I baixo. Força. Apreto el melic. Mantinc. Malucs. I a terra. I apreto. Fort. Busqueu la vostra força per ajudar-vos. Que el sacre es mantingui en línia amb l'esquena. Que el melic no es desactivi. Que les mans apretin fort contra el terra. Opa! Pujo, també estem juntes. Obro tot en terra, fort. Pujo. I terra. Buscant que els genolls s'obrin als laterals, que no es tanquin.
Franco. Molt bé. 3 minuts, bueno, menys. D'aquest necessitem 30 segons. Per tant, 2 minuts i mig. I acabem. Bien. Segueixo amb el cor apretat, Estiro. 15 hores. Parto los pechos en un monestir. Recordeu tones flexionades o estirades. I creuo. No sé si us veu, però no és de dalt a baix, sinó és una per sobre de l'altra. Mèriques dins. Espatlles ben col·locades a terra. Les mans simplement protegeixen l'esquena. Mantinc 20 segons. Aquí treballo per interna i externa de les cames. Aguanto. 8. Vale, vicariat. Perfecte. I l'últim. Mitja volta. Anem a aixecar-nos. Últim minut. M'aixeco amb una taula. Salto. Intento treure mans. I torno. Trec mans a baix, agafo aire. Pujo amb una taula. Trec. I busco l'equilibri. Estiro. Estira mans. Ens donem com uns segons per agafar aire. Agafo i torno fort. Sobretot amb genolls o sense. Controleu. Que no s'us carregui l'esquena. És la recta final. Després d'aquest sobreentreno. No volem quedar-nos amb mal d'esquena. Volem fer coses treballant de manera correcta. Un mes. Tots junts. Aguanto. Superbé. Un aplaudiment per tots vosaltres. Com esteu? Espero que suats com jo o més. Molt bona feina. Fins aquí l'skill. Recupereu-vos, beveu. Podeu estirar una mica. Si teniu temps, sabeu que teniu el vídeo que vam fer amb el Toni de Stretch and Mobility. Si no, allargueu una mica i seguiu escalfant motors per aquest vents que ve ara d'aquí 15 minuts amb el José Luis. Una abraçada ben forta, que tingueu un magnífic inici de setmana i com sempre esperem veure'ns ben aviat i que no sigui a través de la pantalla. Moltes gràcies a vosaltres per haver estat i fins ara.